l'Agnès Tota. Molt bé, doncs ara farem unes preguntes per començar l'entrevista. Per començar, quins estudis tens? Soc filòloga catalana. Molt bé. I a quina universitat vas estudiar? Vaig estudiar a la Universitat Rovira i Virgili, però després vaig anar a fer màsters, doctorats i coses a diferents universitats de Catalunya. Molt bé, ja veig que ets una persona molt interessant. I de quina matèria ets professora? Soc professora de llengua i literatura catalanes. Molt bé. I a quins cursos dones matèria? Aquest curs faig classes a segon de batxillerat, primer de batxillerat i una hora a quart de l'ESO. I quants anys fa que ets professora? Doncs no ho sé, però molts. I quants anys portes aquí al Jou en primer? Doncs també uns quants, no tants com els que porto de professora, però deuen ser uns 9 anys, no sé per l'estiu. I per acabar l'entrevista, qui li passes? Li passo l'entrevista a la Laura Fabregat. Molt bé, doncs fins aquí la nostra entrevista. Esperem que us hagi agradat.